El veïnat de Mislata, que estava citat a les urnes en la jornada del 9 de juny per a votar els eurodiputats i eurodiputades que formaran part del Parlament Europeu per als pròxims 5 anys, han triat com a candidatura majoritària la del PSOE. La participació de la jornada va aconseguir el 56,32% després de votar 18.576 persones de les 32.978 que formaven el cens electoral, cosa que significa 8,7 punts menys respecte a la cita electoral de 2019 quan van coincidir amb les eleccions municipals. La candidatura del PSOE va ser la més votada ahir en les eleccions europees a Mislata, amb un total de 6.755 vots, la qual cosa suposa un 36,61% del total dels vots emesos. La segona posició va ser per al Partit Popular, que va obtindre 5.776 vots, la qual cosa es tradueix en un 31,30%. En la tercera posició, Vox, que va obtindre 1.973 vots, la qual cosa suposa un 10,69% del total. La quarta plaça va ser en aquesta ocasió per a Compromís Sumar, que va aconseguir 1.262 vots, aconseguint així el 6,84% del total. Per darrere, s'acabó la fiesta amb 1.097 vots, va aconseguir un 5,97% i Podemos, amb 702 vots, es va quedar amb un 3,80% del total dels vots emesos. En aquestes eleccions europees, Espanya triava a 61 eurodiputats i eurodiputades dels 720 que conformarien el Parlament per als pròxims 5 anys, quedant repartits de la manera següent: 22 del Partit Popular, 20 del Partit Socialista, 6 de Vox, 3 de la coalició Ahora Repúblicas, 3 de Sumar, 3 de S'acabó la fiesta, 2 de Podemos, 1 de Junts i un de la coalició CEUS. La participació a nivell nacional es va quedar en el 49,21%.